Bé, avui mateix ha sigut notícia en un mitjà de comunicació, crec que era el punt, la intenció del govern municipal de posar com un toc de queda, un horari límit a les festes. Ara que arriben moltes festes, les festes de maig, festes alternatives, festes de barris, quin és l'objectiu d'aquest toc de queda, horari límit, i si hi haurien festes escolti, toc de queda jo no ho he dit, ho ha dit un mitjà de comunicació que fa la seva pròpia interpretació. Aquí què és el que passa? Que hem de fer, sota el meu punt de vista, compatible la festa amb el descans de la resta de veïns. Escolti, jo una de les primeres coses que em vaig trobar quan vaig ser alcalde sobre la taula és un dia em truquen a la 1 de la matinada, 1:30, un veí que és amic meu, que viu a la Rambla, i em diu, escolta, són la 1:30 de la matinada i tenim a la porta davant de Rock i Pi un concert de heavy metal a la 1:30 a la Rambla. Escolti, doncs això no pot ser. Però ni a la Rambla, ni a l'Avinguda Sant Mori, ni a qualsevol altre lloc. Aleshores, què és el que estic dient? El que estic dient és, anem a veure, ara són les festes de maig, ara hi ha activitats per tots els barris, ojalà n'hi haguessin més, però sí que a mi em sembla que si un concert comença a les 10 de la nit, una hora prudent d'acabar són les 12:30 de la nit. O sigui, jo crec que 2 hores i mitja de concert és molt raonable. És molt raonable. Aleshores, què és el que està dient el govern? Escolti, els concerts al carrer, excepte motius especials, el concert del dia 10 a la plaça del Centenari o concerts molt especials, la resta, escolti'm, a les 12:30 de la nit em sembla que és una hora prudent per acabar els concerts i que els veïns puguin dormir amb normalitat. La gent es pot divertir, però la festa al carrer, o sigui, la música al carrer s'acaba a les 12:30, a 3:15, a mi em sembla que és normal i que ens podem divertir tots. Aleshores, si dic que la música al carrer, els concerts, s'han d'acabar a 2:15 de la matinada, doncs això és fer un toc de queda, doncs és el concepte de llibertat que poden tindre uns i altres. O sigui, hi ha coses que, escolti'm, que aquí no pot ser que cada un faci el que li doni la gana. I que en nom de no sé quin pretès dret puguis estar fent música molestant a 500 persones al teu entorn perquè tu et ve de gust a altes hores de la matinada. Jo crec que no, i per tant diem, excepte els actes puntuals, escolti, Sant Joan, el dia 10, que és la cremada, els concerts que hi ha qualsevol altre puntual, la resta a 2:15 de la matinada que s'acabi la música al carrer em sembla que és bastant raonable, com a mínim m'ho sembla a mi. Segur que m'ho criticaran, bueno, ja m'ho estan criticant.